Bona tarda, Pedro. Hola, Xavi, què tal? Aquí veiem que ja creix directament la visualització. Primer de tot, Pedro, com estàs? Una Molt bé. miqueta amb aquest confinament. S'ho està girant, feina, els entrenadors, i això és positiu. Vol dir que està molt viu el bàsquet. Sí, no, no, la veritat és que hi ha moltes activitats i bé, col·laborant amb totes les que em demanen perquè és una manera d'estar actiu i també és una manera de parlar de bàsquet, de preparar coses, d'ajudar la gent bueno, i també aprendre de totes les xerrades, les que feu vosaltres, les que fa el Sindicat d'Entrenadors, a la Unió Esportiva Mataró, un club d'Utrera que també ha fet moltes i també pues, gaudint com no solament donant-la, sinó escoltant la feina d'altres entrenadors. Doncs esperem, aviam com acaba tot plegat, eh? L'entrenador del Baxi Manresa, el Pedro Martínez, aquí. D'entrada, t'agraïm moltíssim, Pedro, que hagis col·laborat, com sempre, amb la Federació Catalana i també amb el comitè tècnic. Avui, per parlar, l'entrenador del Baxi Manresa, ja comencem aquest clínic de butxaca, per parlar de dinàmica de canvis i rotacions de partit, que això és una cosa que crec que és molt interessant perquè és complicat també de gestionar i amb la teva experiència, Pedro, segur que ens ajudaràs moltíssim. Si et sembla, l'exposició durarà de 15 a 20 minuts i després d'aquests 20 minuts tothom que ho vulgui, tothom que ja ens està seguint, aquest més de centenar de gent, doncs pot anar a fer preguntes i el Pedro les contestarà. Per tant, Pedro, molta sort i gràcies. Vale, et Fins trec. ara. Ja trec jo, ja em surto jo mateix. Molt bé, vinga, fins Eh? després. Així ja fem les... comencem les rotacions i els canvis, eh? Vale. Molt bé. Bueno, pues primer de tot, agrair al Comitè Tècnic de la Federació Catalana la invitació i espero que la xerrada pues, sigui interessant i també pues, conèixer després en les vostres opinions, perquè és un tema molt viu i que crec que pues, pot donar molt debat i pensar molt sobre el tipus de rotació que fem als partits. No? Bueno, primer vull fer una petita introducció de com és el bàsquet actualment. El bàsquet ha canviat, ara és un joc molt més ràpid, molt més intens, i això per mi ve, és producte de l'evolució, per una part molt lògica, que els jugadors ara són millors físicament, són millors tècnicament i per tant doncs, poden jugar més ràpid, poden decidir gestos tècnics amb més velocitat i això fa doncs, que el bàsquet sigui més ràpid. I després també un segon punt, i és alguns canvis que es van produir al reglament, ara ja fa un cert temps, jo per mi va ser un moment clau, fa 19 anys, quan es va canviar el rellotge de possessió de passar de 30 segons a 24. Per mi això ha sigut un canvi que ha canviat el joc i que ha provocat, doncs, com deia, que el bàsquet ara es jugui molt més ràpid i també amb més intensitat, no? O sigui, aquest canvi del reglament doncs, va ser fonamental per canviar la forma de jugar i les tàctiques que fem servir els entrenadors, no? Al mateix temps, doncs, per una dinàmica de com és la nostra societat, o no solament la nostra, sinó diguem, a nivell mundial, cada vegada es juguen més partits, no? Això ha provocat que les plantilles siguin més llargues i doncs d'alguna manera doncs que els entrenadors es tinguin que adaptar a aquesta nova realitat per un costat del reglament i per un altre costat de jugar més partits. Com ho han fet els entrenadors? No? Bueno, doncs bàsicament de dues maneres. Una, fent més canvis. O sigui, abans jo recordo equips que jugaven amb 6-7 jugadors i era lo normal fa 25-30 anys i això avui en dia és absolutament impossible, o sigui que els entrenadors estem obligats a fer més canvis i una segona cosa, amb plantilles més llargues els entrenadors tenim una gestió humana, una gestió del grup més gran, són més jugadors, més persones i per tant tenim que donar resposta a el que els jugadors necessiten i tindre, com que sempre és un objectiu de qualsevol persona que vulgui liderar, doncs, tindre el seu grup el més involucrat possible. No? I això doncs, provoca una gestió que una manera de fer-lo és doncs, donar més minuts al màxim de gent que es pugui, doncs perquè la seva involucració sigui més gran, no? Llavors, bueno, fet una petita llista de per què fem canvis als entrenadors, diguem, no? Bueno,
és una mica de perogrullo, però en primer lloc per les faltes personals. No? No volem que els jugadors es carreguin molt ràpid o que estiguin amb problemes de faltes i doncs, quan un jugador, doncs ara mateix el normal és que amb el primer quart amb la segona falta o amb el segon quart amb la tercera i evidentment amb el tercer quart a la quarta, pot haver, això pot tindre matisos, però és un motiu de canvi, no? Les faltes personals. No? Un altre motiu de canvi que tenim els entrenadors és adaptar-nos a les característiques del rival. No? Si veiem que el rival pues, defensa en zona, pues, podem treure més tiradors. Si creiem que podem fer mal a un jugador determinat per les seves característiques, pues, podem fer canvis, no? És a dir, en funció del rival. I un altre motiu per fer canvis són diversos motius, diversos problemes tàctics que nosaltres podem veure o bé pels jugadors que està cometent un error o que no s'està adaptant a defensar un jugador o que no està sapiguent llegir a l'atac i això pues, ens pot portar a fer pues, canviar de jugador per veure si podem canviar aquesta dinàmica. Aquests tres punts ja estaven abans, són de tota la vida, diguem, no? Ja, no hi ha hagut una revolució i més o menys els entrenadors de tota la vida han seguit aquest criteri per fer canvis. No? Ara venen uns altres que jo crec que són els que han canviat i que provoquen, pues, per el que deia abans, amb la búsqueda d'un bàsquet més agressiu, un bàsquet més intens, bueno, pues, els motius que venen ara pues, d'alguna manera són més nous, diguem, no? O no es feien tant abans. No? Primer, per tindre involucrat a més jugadors, o sigui, per una qüestió de dinàmica de grup. Si tens una plantilla de 12, 13 o fins i tot 14 jugadors, com hi ha alguns equips que tenen, doncs no pot ser que juguis amb 6 o 7 perquè molts jugadors no estarien involucrats i amb la mentalitat necessària per ajudar l'equip. No? Després, molt important, i això abans tampoc passava tant, perquè els jugadors jugant aquesta intensitat es cansen abans. O sigui, és necessari per mantindre la intensitat que els seus períodes d'estar a la pista siguin més curts, no? Amb la búsqueda de la intensitat, que no solament és que la vulguem, sinó que és absolutament necessària per tindre un equip competitiu. Després, això també és una qüestió que ara jo crec que és molt més important que abans, per arribar amb els millors jugadors amb un bon estat físic als últims minuts de partit. O sigui, és molt important amb aquest bàsquet agressiu i intens que els millors jugadors arribin als 6-7 últims minuts o els 5 últims minuts amb un 100% d'intensitat i de físic per poder jugar els minuts més importants del partit quan el partit és igualat, que sempre són els últims, diguem. No? Després també, amb aquesta dinàmica que estem parlant de cada vegada jugar més partits, doncs es fan canvis pensant en el següent partit, perquè no pot ser que un jugador jugui un dijous 38-37 minuts i que dissabte o diumenge doncs, torni a jugar molts minuts perquè, evidentment, el seu nivell i la seva aportació segur que seria pitjor. No? I també una mica estalviar pensant en el futur. No? I per últim, i que em sembla molt important, a l'estil de l'entrenador. No? Això també hi ha entrenadors que estan més acostumats o que els agrada més doncs, fer rotacions, jugar amb molts jugadors, i hi ha altres entrenadors que es troben molt més còmodes jugant amb pocs jugadors. Tot és respectable, no hi ha veritats absolutes i cadascú, cada entrenador, té que escollir el seu estil i buscar el que estigui més còmode i on cregui que pot treure més rendiment a l'equip, diguem, no? O sigui que sembla un detall important i que pot marcar la filosofia de l'entrenador si un equip juga amb més o menys canvis, no? Llavors, jugar amb pocs jugadors, posem 8, 9 jugadors, no? Que jo crec que això és jugar amb pocs, si passa un dia perquè tens lesions no passa res, però si habitualment jugues amb 8 o 9 jugadors, això té unes avantatges. Jugar amb 10 o més, no? 11 o 12, té unes altres avantatges. No? Bueno, quines són les avantatges de jugar amb pocs jugadors? No? Bàsicament que els que juguen amb més confiança, no? Tenen menys por a fallar, saben que si perden dues pilotes seguides o si fallen un tir, no passa res perquè tindran una continuïtat a la pista i això els dona confiança amb el seu lloc. No? Els rols estan més clars, no? O sigui, tothom sap pues que tindrà els minuts, tothom sap que és important amb l'equip i això fa que la responsabilitat dels que juguen
estigui més clara, no? Tothom és més responsable i està pues, més consolidat amb les coses que té que fer perquè sap que l'equip el necessita més, diguem, no? I, bueno, dues coses més, no? Els jugadors que juguen estan més contents. Després parlarem de les desavantatges, no? Però els jugadors que tenen molts minuts, pues, evidentment, estan més contents. I, des del punt de vista de l'entrenador, a l'entrenador, si solament juga amb 8 jugadors, 9 jugadors, té menys problemàtiques tàctiques que resoldre, diguem, no? Hi ha menys tàctica, menys problemes, perquè, evidentment, pues, estàs fent servir a menys jugadors, no? Quines són les avantatges de jugar amb més jugadors, no? Bueno, van una mica contraposades, no? La primera, és més fàcil jugar amb intensitat. Els jugadors pues, saben que tenen 6, 7, com a molt 8 minuts seguits i llavors poden jugar una mica més d'una forma més agònica, una mica més al límit. No els té que preocupar tant el tema de les faltes personals, perquè et dona igual, perquè ja saps que pues, potser com a molt tindràs 18, 20 minuts per fer les faltes personals i pots jugar una mica més al límit de les faltes personals i jugar amb intensitat, no? Perquè tens menys minuts per jugar. Després, tens més jugadors involucrats, que sempre per la dinàmica del grup em sembla que és molt important, no? Si tens lesions i tens una plantilla llarga, bueno, pues, ho podràs solventar millor que si tens una plantilla curta de 8 jugadors i se't lesiona un, se't lesionen dos i, evidentment, pues, com no has confiat en els altres, segurament ho pagaràs més, no? I a l'entrenador, contraposat al que he parlat abans, té més opcions tàctiques per solventar situacions, no? Té més jugadors, per tant, podrà tindre pues, les característiques bones de cada jugador. Pues, si el teu jugador, el teu quart alè o el teu cinquè alè és un bon tirador, pues, pots buscar-li opcions tàctiques que, evidentment, pues, si solament tens 7 o 8 jugadors, pues, tindràs menys opcions tàctiques per treballar, diguem, no? Quines són les desavantatges? Bueno, pues primer parlant de les desavantatges que jo he trobat per al fet de jugar a pocs jugadors, no? Si estem parlant d'una temporada llarga, si estem parlant d'un equip que juga molts partits, pot arribar cremat a final de temporada, no? O sigui, poden tindre uns primers mesos molt bons, amb molt bon joc, no? Amb molta confiança, però potser quan arribi el moment important de la temporada, que normalment és els últims 3 mesos, potser físicament estan cremats, no? També, contraposat a l'anterior, si tenen lesions, segurament tenen menys capacitat de resposta amb una plantilla curta que si tens més jugadors, no? Crec que la química d'equip segurament és molt pitjor, perquè encara que hi ha jugadors que estan molt contents, segurament hi ha altres que els necessitem per entrenar i que són importants segur amb la dinàmica del dia a dia, doncs, evidentment, si els hi farà la setmana més llarga, estaran menys involucrats perquè bueno, doncs no juguen minuts i això, evidentment, no acaba d'agradar a ningú, no? I per mi un aspecte clau, la intensitat amb la que jugaran aquests jugadors que tenen molts minuts serà més baixa. Per què? Perquè es tindran que dosificar. És impossible voler estar amb una intensitat molt alta molts minuts sense decidir que aquest esforç no el faig, aquest rebot ofensiu no vaig, aquest contraatac no el corro, aquest balanç defensiu doncs, bueno, em dona una mica igual perquè després de fallar estic una mica desmoralitzat i com tinc que jugar molts minuts, doncs tinc que mantindre'm a la pista, doncs, d'alguna manera decidint quins són els esforços importants, no? Bé, i els inconvenients de jugar amb molts jugadors, que també té, no? Que també té. Bueno, els roles dels jugadors estan difuminats, no? O sigui, qui són els jugadors importants, qui són els jugadors que tenen que fer més ties, quins jugadors tenen que tindre més protagonisme, moltes vegades, si els jugadors pues, no tenen molts minuts, pues, això els pot generar algunes dubtes, no? Qui són els importants? Qui són els jugadors importants amb una dinàmica de jugar amb 12, 11 jugadors o com fan alguns equips que fins i tot tenen que fer convocatòries perquè tenen més de 12, no? La realitat i l'experiència és que alguns jugadors
això els hi costa, no? Els hi costa sortir des de la banqueta, els hi costa entrar ràpid al partit, no? Si tenen més temps, no? Una mica, a vegades m'agrada dir que són jugadors dièsel, no? Que necessiten, pues, durant 2 o 3 minuts, pues, estar a la pista sense produir molt, i una vegada que passen aquests 2 o 3 minuts ja es tornen a trobar dintre de l'equip i tenen una aportació més gran, no? Bueno, pues, això amb una dinàmica de molts jugadors, aquests 2 o 3 minuts, si no aportes ràpid, pues, pues, poden arribar a ser un problema, no? I, en definitiva, que als jugadors els hi costa, no? A molts jugadors, no a tots, però a molts jugadors els hi costa el fet d'entrar, sortir i tindre períodes de minuts una mica curts, diguem, no? O sigui que molts no estan a gust amb aquesta dinàmica, no? Llavors, quins són els objectius que tenim els entrenadors, no? Sobretot, doncs, una mica, si el que volem és fer servir a bastants jugadors i pensant una mica, doncs, que de tindre involucrats a molta gent, no? El primer, no vindre amb els canvis predeterminats des de casa. No tindre decidit, doncs, que del minut 1 al minut 6 jugaran aquests jugadors, amb el minut 7 faré un canvi, el tornaré 3 minuts després o 4 minuts després. No? O sigui, no pot ser. O sigui, hi ha una part de lectura del que està passant, que encara que pots tindre una idea aproximada de com ho faràs, però no pot vindre predeterminat de casa. O sigui, falta molt important la lectura. Però, per altre costat, és molt important acostumar els jugadors a que aquesta és la dinàmica. No pot ser que un partit que es guanya molt fàcil, pues, facin moltes rotacions i es facin molts canvis, i la setmana següent, amb un partit que es complica, amb un partit que és més important que el de la setmana anterior, pues, llavors fem una mica de marrategui i juguem amb 8 jugadors. No? O sigui, una mica la dinàmica és per fer-la, pues, tots sempre, no? Tots els partits i fins i tot des del primer dia, no? Perquè els jugadors s'acostumin a el que he dit abans, que moltes vegades els hi costa. No? Després, és bàsic aconseguir la col·laboració dels jugadors. Bàsic. O sigui, no pot ser que el jugador vulgui implementar una forma de jugar amb molts jugadors, en rotacions curtes, i que no ho expliqui als jugadors i que d'alguna manera els jugadors ho entenguin i estiguin disposats a entrar en aquesta dinàmica, no? És molt d'agrair, per exemple, quan jugadors demanen el canvi, no? Quan jugadors que veuen que no poden mantindre la intensitat i a l'entrenador o als entrenadors, que després parlaré d'això, dels ajudants, no s'han donat compte a temps i el jugador demana el canvi. És molt d'agrair i s'ha de valorar i s'ha de reforçar aquesta actitud. I quan això passa, seria bo que aquest jugador que ha demanat el canvi no trigués molts minuts en tornar a entrar, perquè si no, la segona vegada dirà: ostres, si jo demano canvi i després no jugo fins la segona part, pues potser la segona vegada no demanaré el canvi i intentaré aguantar, pues dosificant-me una mica, no? Després, també, amb aquesta dinàmica de plantilles una mica més llargues, o plantilles llargues de 10 o més jugadors, combinacions de jugadors que van bé o que van malament, no? A vegades, pues, per temes defensius o per temes ofensius, amb més jugadors i amb més combinacions, i tenim que valorar que hi ha algunes que potser van millor que altres, no? I que tenim que intentar, pues, preservar algunes o mantindre-les més temps, i altres, pues, solament buscar-les en situacions que no siguin tan de períodes de temps tan llargs, no? Després, un altre punt que tenim que pensar als entrenadors i donar-li una volta, per mi és molt important, és quins errors estem disposats a permetre, diguem, no? O sigui, no podem caure, si volem fer molts canvis, doncs que cada vegada que un jugador fa un error, fer canviar, perquè això seria molt dolent per la dinàmica de l'equip. Llavors, tenim que decidir quins errors. El bàsquet és evidentment és un joc d'errors, guanya el que menys fa, però es fan molts errors, i hi ha molts errors que formen part del joc i els tenim que assumir i els tenim que acceptar, diguem, no? I en canvi hi ha altres que tenim que tindre clar, no? Jo crec que els que tenen que veure amb l'esforç, amb la mentalitat, amb no donar-se per vençut, amb les coses que entrenem cada dia, que això és innegociable, diguem, no? I aquest sí que és un error per poder fer un canvi, però no perquè un jugador falli dos bons tirs, o perquè faci una defensa donant el seu 100% i li fiquin bàsquet, que això porti a un canvi, no? Perquè això, pues, acaba sent contraproduent per la dinàmica de l'equip, no? Ja ho he dit una mica abans, però intentar, i això és molt difícil i
els entrenadors som d'una manera o d'una altra en funció de com fem els canvis quan el partit està igualat o quan anem perdent, no? Perquè és molt fàcil, ja ho he dit abans, quan vas guanyant, pues fer molts canvis i tot és molt guai, no? Però a l'entrenador que vol involucrar a tothom i que vol tindre una bona dinàmica d'equip amb molts jugadors jugant i fer moltes rotacions, té que fer el mateix. I després parlarem d'alguns entrenadors, no? Per mi, mítics fent això, com l'Aito o el Jaume Ponsarnau, que sempre fan els canvis independentment de com vagi el partit, no? Jo crec que això és una molt bona senyal i demostra, pues, que es tenen les coses clares, no? I això és més fàcil de dir-lo que després de fer-lo, no? I un últim punt, un petit secret o una cosa que jo intento fer i que, bueno, pues, m'agrada com en surt, que és involucrar molt els ajudants, els que tingueu, que ja sé que potser no tots teniu aquesta sort, de, amb aquesta dinàmica d'estar pendent quan veus que un jugador està al seu límit físic i intentar adelantar-se a quan baixi la seva intensitat, diguem, no? Llavors tindre els ajudants molt involucrats per anar, doncs vinga, va, Pedro, va, hòstia, veig que Dani ja, hòstia, està fent un esforç molt gran i ja no, ja està baixant, va, vinga, fem un canvi, no? Tindre aquesta dinàmica, doncs jo crec que és molt enriquidor per la dinàmica de l'equip, no? I per últim, per acabar, vull parlar de tres situacions de canvis que trobo interessants per als finals de partits, no? Finals de partits, òbviament, que siguin igualats, diguem, no? Una és el que ara està tan de moda, que és l'small ball, diguem, no? Que és jugar quan vas perdent i quan tens que remuntar, pues, uns punts importants, queden 4 o 5 minuts, pues, fer canvis per jugar amb jugadors petits, no? Això moltes vegades, no? O sigui, jugar amb jugadors que siguin tots capaços de tirar de fora, que tots siguin capaços de jugar un contra un obert i omplir, fer el camp més gran, és una bona idea i és una bona dinàmica de canvis que es poden fer a finals de partit. Després, en finals igualats, també moltes vegades fer canvis si tenim algun jugador que no és bo tirant tirs lliures, no? En finals de partits igualats, però moltes vegades és millor tindre a pista un jugador que potser no és un jugador tan decisiu, però que té millor mà, perquè moltes vegades, pues, els partits es decideixen amb els tirs lliures en els últims segons, no? I una última idea és que ho permet el reglament, els últims 2 minuts, fer canvis de handball, diguem, no? O sigui, per tindre, pues, els millors jugadors atacant o defensant, no? Pues després de bàsquet es poden fer canvis si es demanen abans i, pues, bueno, pues també és una manera, jo crec, intel·ligent de tindre a l'equip i per jugar aquests últims segons de partit, els últims 2 minuts, pues, amb els teus millors jugadors, ja sigui per atacar o per defensar, diguem. Bueno, aquesta era una mica, potser, segurament, ara, quan iniciem el debat amb el Xavi, doncs sortiran més coses, segur, perquè, bueno, jo és el que he pensat que podia ser més important o el que jo crec que pot provocar més debat i bueno, doncs el que ens pot portar, doncs, a que sigui més enriquidor tot el que... Ai, no? Espera un moment. Espera. Ara no sé què estic... A veure... Ara vull... Perdoneu, que estic intentant que entri el Xavi i no puc. No sé si és aquest. No. No sé què estic fent malament, eh? A veure, Xavi, no sé com tinc que fer perquè puguis entrar. A veure si ara ho fem. Ara m'he sentit, Pedro, una miqueta com el jugador que està a la banqueta i diu no sé com ho he de fer perquè em vegin, Pedro. Això ho fan alguns jugadors, que s'aixequen perquè els vegis, no?
o el que surt sense la samarreta, no? Que es treu la sudadera i no portar la samarreta de partit, no? Ens ha passat això ara. Sí, aquelles coses que habitualment passen. Ara, evidentment, la gent que vulgui preguntar qualsevol cosa al Pedro, doncs estem aquí ja preparats. Deia el Pedro i destacava la feina dels ajudants, no? En aquest cas, el Xavi Pujol i el Marc Estany, que el paper que tenen els ajudants, els tècnics d'ajudants, Pedro, que és molt important, no? També, abans de començar a llegir les preguntes, ja en tenim alguna de l'Àlex Moncú, però la importància dels ajudants. Sí, sí, bueno, claus. Crec que és, el bàsquet és un esport d'equip, dels jugadors que estan a la pista i també dels entrenadors, de l'estaf tècnic, a vegades pues és més gran i evidentment, pues, bueno, amb el meu cas, estic molt bé amb els que tinc i són fonamentals perquè mantindre la lliga de rotacions i de direcció de partit que volem. Comencem per l'Àlex Moncú. Diu, si ets un entrenador que fas poques rotacions, com mantens els jugadors que no juguen motivats? Bueno, jo crec que és difícil, el que deia abans, no? Que, bueno, si és un jugador molt jove, si és un jugador que no té molt nivell i ell ja ho entén, que no pot jugar, doncs segurament és una mica més fàcil perquè ja es donarà compte que entrenant doncs millorarà, pots pensar que més endavant aquest jugador doncs, la temporada següent, no? Doncs aquesta pot ser la motivació que pots tindre, no? Però l'ideal és que això no passi, diguem, no? O sigui, l'ideal és tindre tots els jugadors motivats, que tots els jugadors es sentin importants, no tots, evidentment, tampoc pots fer que tots els jugadors siguin igual d'importants, minuts, però doncs, valorar també, dir-los als jugadors que 4 minuts, 5 minuts en un partit és molt important i que bueno, doncs el jugador que li toca jugar 4 o 5 minuts té que estar preparat i té que estar motivat. Jo crec que això, amb això crec, diguem, no? El que ja crec i menys és en que un jugador que estiri pues 6-7 jornades sense jugar estigui motivat, no? És més difícil, ja dependrà d'ell, diguem, no? Però aquí l'entrenador d'alguna manera ho té més difícil perquè no el posa, bàsicament, o sigui que la responsabilitat de l'entrenador és no posar-lo i no pensar, si no el poso, com el tindré motivat, no? Des de Santpedor, Juan Carlos, M.M.Torres, si un jugador té pocs minuts i un dia el necessites perquè jugui bastants minuts per tema de baixes en un equip, com es motiva el jugador perquè estigui al 100%? És a dir, no jugo i de cop i volta ets important. Bueno, és el que deia abans, que jo, bueno, perquè sóc amic seu i perquè li tinc molta admiració, el Jaume Ponsarnau per mi ha sigut un exemple aquesta temporada amb una plantilla molt llarga, doncs com ha portat a tothom, no? Tot, o no sempre, perquè hi ha algun dia que no ha pogut fer, no? Perquè evidentment tampoc pots, estem a esport competitiu, però intentar que encara que un jugador està jugant bé, i que el partit està molt igualat o que estàs perdent, pues, ficar un jugador que saps que el necessitaràs més endavant, potser no en aquest partit, però la setmana següent, això jo crec que té molt de mèrit i és molt difícil fer-ho, no? Llavors, pues, jo crec que és amb els entrenadors que ens tenim que fixar, amb els que prenen decisions no en el moment, no, sinó que estan pensant més endavant, no? Pensant en el final de temporada, pensant en que tots estiguin motivats i moltes vegades això porta a prendre decisions que i tot el no les entenen, no? Dius, per què treu aquest si solament queden 4 minuts per acabar el partit, no? Bueno, doncs perquè segurament aquests 4 minuts al següent partit seran més o seran molt importants, no? Diguem, i això, aquesta dinàmica, jo crec que és la que porta la motivació. Si tens un jugador molts dies sense jugar i després el necessites perquè tens una lesió, a vegades surt bé. A vegades surt bé, no? Recordo un jugador que jo vaig admirar, bueno, vaig entrenar a Gran Canària, Gonzalo Martínez, que després va fitxar per a l'Estudiantes i, bueno, en una temporada molt difícil no jugava, no? L'entrenador que hi havia en aquell moment no el posava a jugar i bueno, pues van passar moltes jornades el jugador, va estar molt concentrat, no va perdre ni els nervis ni la mentalitat i a final de temporada, en aquella època l'Estudiantes estava lluitant per no perdre la categoria, van tindre una lesió i ell a jugar un partit molt important de molts partits de jugar i va guanyar el partit, quasi és de pel·lícula americana. Això és perquè el Gonzalo Martínez va ser un exemple d'un jugador molt fort mentalment que no es va desmoralitzar, que no es va vindre baix i que va ser fantàstic, diguem, no? Però no és el normal, diguem, no? Jo crec que la responsabilitat dels entrenadors és una manera de liderar, tindre a tots els jugadors
vius, tots els jugadors ficats, evidentment cadascú amb el seu rol, que això també és feina d'anar parlant amb ells perquè ho entenguin, diguem, no? Però no tindre un jugador amargat a la banqueta i esperar que el dia que el necessitis et doni, perquè això poques vegades surt, no? Surt més vegades que aquest jugador surt i surt de confiança, llavors perd dues pilotes i potser té més qualitat, no? Però si no l'has cuidat abans, diguem, no? O sigui, un objectiu dels entrenadors és cuidar els jugadors, no? I cuidar els jugadors és que tots els sentin importants, cadascú amb el seu rol, diguem, no? Gonzalo Martínez, un base, evidentment aquests els bases normalment tenen ja aquesta predisposició de tenir-ho tot controlat. Gerard Vázquez Rue diu, en una situació en què un jugador, segurament això parla de finals de partit com comentaves, que té mal percentatge de 3, però molt bo percentatge de tir lliure, i un altre que té molt bon percentatge de tir lliure, però mal de tir de lliure. Què condiciona el canvi? Bueno, depèn de la defensa, depèn també de qui és el jugador que posaràs amb el seu lloc, no? Bueno, no són decisions fàcils, i d'aquí ve una mica el coneixement de l'equip i les apostes que fem als entrenadors, no? Que una vegada que s'acabi el partit, doncs si has tret el jugador que no és bon llançador de 3 punts, però sí de tirs lliures, i resulta que doncs tira 2 tirs i el falla, doncs després sempre hi ha algú que dirà que tenies que haver tret a l'altre, no? Però bueno, som entrenadors i assumint les nostres responsabilitats, diguem, no? Jo crec que depèn. A mi, en general, em fa una mica de por tindre jugadors que no tenen bon percentatge de tir lliures, diguem, no? Perquè la defensa, equips intel·ligents, t'ho faran pagar i li faran anar a la línia de tirs lliures, no? Però també depèn del partit, perquè, evidentment, no tindre bon tir de 3 punts també t'ho pot fer pagar la defensa, o sigui que depèn una mica de... L'ideal és tindre una mica d'equilibri, no? I que al final dels partits, no? Coneixia un entrenador fa molts anys que deia els 5 titulars no són els jugadors que comencen el partit, sinó són els jugadors que acaben el partit, diguem, no? Llavors, el que tens que intentar és que en partits igualats acabar amb els 5 jugadors que tu creguis que et donen més confiança o que tindran més possibilitats de fer accions positives, ja sigui en atac o en defensa, per guanyar el partit. Però ja anirem fent les dinàmiques perquè tenim bastantes preguntes. Jota García.bcn 1975 diu, per cadets, un triple canvi per canviar la dinàmica de l'equip és aconsellable? Categoria cadet. Sí, sí, no, a qualsevol categoria. Tot depèn de la dinàmica que porti a l'equip. Jo crec que aquestes situacions, de fet, canvi de 3 o fins i tot de més, no és per fer-lo cada dia, ja dic, i no és per portar-lo preparat des de casa, però no em semblen malament si l'equip està acostumat i si no és pues, una situació que els jugadors diguin què ha passat ara, diguem, no? Té riscos perquè de sobte estàs ficant a 3 jugadors que pues no estaran ficats dintre del partit i necessitaran algun atac o alguna defensa per entre cometes, començar a suar, no és la manera de parlar, però pot passar, diguem, no? Per mi, l'ideal és no fer-lo seguit, o sigui, fer-lo una mica pas a pas, diguem, no? Però si l'equip està acostumat i els jugadors saben que tenen que entrar i ficar-se al partit molt ràpid, no és una cosa que es pugui descartar. Una pregunta des de Badalona, un entrenador de referència, Sergi Vives, que jo vaig BDNA de Badalona. Si pots triar, tu que has estat entrenador d'Eurolliga i ets entrenador a nivell d'Eurolliga, però també has estat capaç d'entrenar en altres equips, tries, prefereixes plantilles llargues o curtes? Bueno, ja et deia al principi que és molt important l'estil de l'entrenador, diguem, no? És molt important. Jo me'n sento més còmode amb una plantilla de 10-11 jugadors importants, no? O sigui, una plantilla de 12, 13 o fins i tot 14, a mi em costa, no? O sigui, no estic molt a gust i, evidentment, pues, a vegades ho tens que... Bueno, la dinàmica del club o, bueno, aquesta temporada del Manresa, per exemple, ara mateix, si tornem a jugar, som 13, no? Perquè per diferents situacions i lesions doncs tenim una plantilla una mica més llarga, no? Però a mi m'agrada jugar amb 10 jugadors, diguem, no? 2 jugadors per posició, tant de bo que algun d'aquests 10 jugadors tingui polivalència per estar en diverses posicions a la vegada, però 12, fer jugar 12 jugadors en un partit, a mi personalment em costa, i molta admiració per als entrenadors que d'això fan la naturalitat. O Capi 4 diu, a nivell amateur, quan un jugador et demana el canvi perquè creu que no està aportant sumant per l'equip, li dones el canvi i ho fas com a càstig, diríem, de dir, doncs per no aportar? Si el demana ell, jo sempre dono el canvi. Si el jugador el demana, el que passa és que després això té un anàlisi, no? O sigui, a mi el que m'agrada és que els jugadors demanin el canvi perquè no poden mantindre el nivell d'intensitat i d'esforç
perquè no tenen el físic o perquè ja porten molts minuts jugant al 100%. Aquest és el canvi ideal. Si un jugador demana el canvi perquè no es troba a gust, perquè no està ficant ni una i tal, doncs, bueno, evidentment el canvio, però després parlo amb ell. Al dia següent parlo amb ell i, bueno, doncs li faig veure que no tot té, que les decisions del jugador de jugar o no jugar no poden vindre de l'encert, sinó que tenen que vindre de l'esforç i de la intensitat, diguem, no? I intento que el criteri la vegada sigui aquest que jo estic posant i no el que ell ha posat aquest dia. El general Vázquez Rube diu, rols definits, rotació curta, o gran variant tàctica, rotació llarga? O creus que no té res a veure? Va lligat, clar. Si tens un equip que juga amb un base, un exemple, pot anar per qualsevol posició, un base que juga 32 minuts i un altre base que juga 8 minuts, doncs, evidentment, el que juga 8 minuts és difícil que tingui una transcendència molt gran amb el partit. Llavors, el que juga 32 jugarà amb molta confiança i li trobaràs les opcions tàctiques que tinguis, però si tens una dinàmica que ets capaç de portar amb naturalitat una dinàmica de tres bases, doncs segurament tindràs un base que serà millor en el rebot ofensiu, potser un dels tres bases pot jugar al pal baix, un altre és millor tirador, i això et dona doncs, més opcions tàctiques, diguem, no? Ara, clar, després tens que trobar el moment per cadascú, tot té la seva dificultat. D'aquí la idea de parlar d'això per crear un debat i que cadascú doncs decideixi cap a on vol anar, diguem, no? Què considera que és més o menys important. Hi ha debats, però també et pregunten XRB-Bàsquet, Reventosa, pregunta, ets partidari d'un 5 titular tipus o per poder mantenir engrescat a tot l'equip és millor anar fent 5 titulars diferents? M'agrada més variar, però entenc que hi ha equips que si va molt bé pues que sempre jugar amb el mateix 5 inicial. Jo crec que m'agrada més pues, que això pugui variar, no tampoc fer una loteria cada partit i canviar-lo cada partit, però que depengui també una mica del dia a dia, que depengui una mica també de com són els rivals, no? I això és el que deia al principi. Si durant tota la temporada, durant els primers 30 partits, sempre fem el mateix 5 inicial, si els últims partits comencem a fer canvis, això jo crec que és difícil que pugui anar bé, diguem, no? Perquè ja, d'alguna manera, entre cometes, hem educat a l'equip d'una manera determinada. Però el que fem, si ho fem des del primer dia, jo crec que està bé. Qualsevol de les dues coses ens semblen correctes. L'Armand Marco 11 fa referència a una cosa que va passar aquest any. Diu, enguany vas afrontar un partit a Europa, diu ell, Turquia, crec, amb 7 jugadors per baixes. Quin pla de partit i quin missatge vas donar durant la setmana perquè els jugadors creguessin en guanyar? Bueno, això és una anècdota i no crec que... Bueno, primer, no sabíem fins a minuts abans del partit que serien 7 jugadors, no? Perquè hi havia jugadors que havien viatjat a un partit a Turquia i pensaven que algun es podria recuperar de les malalties que tenien. I finalment, minuts abans del partit, vam veure que solament tenien 7. Llavors, el que vam parlar en aquell partit és els jugadors, intenteu no dosificar-vos massa i fins a on arribem, no? I a donar el vostre màxim. Què va passar? Pues que els jugadors van jugar les virtuts que he dit abans de jugar amb pocs, amb molta confiança, sense por a l'error. Va veure un jugador que va fer 7 de 8 triples o 7 de 9 triples, el Pere Tomàs, no? I clar, van tindre minuts molt bons, no? I van tindre una petita opció de guanyar, però al final del partit, pues clar, estaven molt cansats i és difícil a dia d'avui guanyar un partit d'aquesta manera. Fa 30 anys es podia haver guanyat, però ara, com l'altre equip segurament jugarà 9 o 10 jugadors, et porta amb un ritme d'intensitat i de canvis que jugant pocs jugadors ho acabes pagant normalment al final del partit. De fet, en aquell partit Pere Tomàs va fer rècord de la seva carrera i veu perdre l'últim quart. Vull dir que reforça una miqueta el que estaves dient. No? El Gerard també diu, a nivell amateur, com puc comunicar rols a cada jugador i que no li senti malament no ser titular i que li donin importància al fet de ser un complement? Bueno, evidentment, pues, fer-li sàpiguer que hi ha una cosa... El més important de tot és que l'equip està per sobre dels petits o grans egoismes que tots tenim o que són normals, diguem, no? Llavors, s'ha de fer veure que l'important és no qui juga, sinó que l'equip guanyi o que l'equip sigui competitiu o fer les coses el millor possible com a club, diguem, no? Per un entrenador és molt fàcil que un jugador o que dos jugadors juguin molt bé i estiguin contents. Però això no és un bon entrenador. Un bon entrenador és el que fa jugar a tots el millor possible o fer que tots els seus jugadors vagin millorant al llarg de la temporada i que tots es sentin importants.
i és més difícil fer-ho, eh? És molt més fàcil els dos millors, pues, que estiguin contents i que se les tirin totes, i els altres, pues, bueno, pues que sigui el que Déu vulgui, diguem, no? Però el bon entrenador té que pensar en tots i té que pensar en tindre el màxim de jugadors endollats per fer la millor temporada possible. Si et sembla, Pedro, fem les últimes 4 o 5 preguntes, perquè tenim moltíssimes. Diu Àlex Moncú, un dels jugadors també de planter, és més fàcil jugar contra equips amb poques rotacions, segurament també per tema scouting i de més? Sí, clar, clar, és més fàcil. Sí, sí, és un altre, ho he dit abans, de que jugar amb més jugadors et dona més opcions tàctiques i jugar amb pocs jugadors et dona menys i, per tant, ets més previsible, sí, sí. I, a més, és més fàcil castigar, pues, amb el pla de partit, amb un equip que un jugador té que jugar, pues, 37-38 minuts, és més fàcil castigar-lo per fer-lo defensar, per, entre cometes, que ho passi malament, perquè ho farà molt bé durant molts minuts, però segurament a la llarga ho acabarà pagant, i aquest equip és més previsible si té menys bagatge tàctic, està clar. Per acomiadar-te, et farem la pregunta de si creus que es tornarà a jugar, i d'aquesta manera tancarem també el clínic de butxaca. L'Albert Vuit Roig diu: en un partit important on tens un jugador contrastat amb experiència fent un mal partit i un jove sense experiència que pot canviar la dinàmica, prioritzes que el veterà es pot acabar el que pot aportar? Bueno, és una pregunta molt, molt difícil, que evidentment com a entrenador segur que tens al cap que confies en el jugador que normalment et fa un bon partit i que pues saps que si confies en ell i li dones minuts acabarà donant un cert rendiment, no? Però s'ha de tindre un cert equilibri entre el que és just, o sigui, el jove s'ho té que haver guanyat durant la setmana, no? durant les setmanes entrenant, i que també s'hagi guanyat una mica la confiança de l'entrenador perquè pugui sortir quan el titular o quan el veterà no està jugant bé, diguem, no? El que no crec molt és amb l'entrenador que el jugador que confia, pues, està jugant malament i treu el jove, però que el jove no li ha demostrat res amb el dia a dia. Això no m'ho crec molt. Alguna vegada pot sortir bé, però jo diria que el bo és que aquest jugador jove ja li hagi demostrat a l'entrenador amb el dia a dia que està preparat. I llavors és més fàcil que l'entrenador prengui la decisió. El Recello Video.shop diu: quan tens la majoria, suposo que vol dir que molts jugadors en la mateixa posició, com es gestiona això en un partit? Tens molts jugadors de la mateixa posició, bons. Sí, bueno, això és, moltes vegades és un problema, no? Perquè o tens tres bases molt bons, o tens, pues, a lo millor dos cincs molt bons, diguem, no? Jo, la meva experiència és que les posicions de joc moltes vegades són més un tema que els entrenadors ens obliga a prendre decisions equivocades que no... O sigui, les posicions de joc donen igual. Donen igual. Marc Gasol i Pau Gasol són cincs. Tota la vida han jugat de cinc. O Pau Gasol, els últims 15 anys de la seva carrera, ha jugat de cinc. Abans, quan era més jove, jugava de quatre i fins i tot de tres, però són dos cincs. I, en canvi, van jugar junts. Per què? Perquè són bons jugadors, no? Llavors, i els bases, el mateix, no? O sigui, bueno, pues si ets bo, ja jugaràs bé de dos, i jo fins i tot he tingut en la meva carrera algun base que el feia jugar de tres, i quan jugava de tres, evidentment, estava més limitat i patia una mica més, però com era bo, ja feia per sumar, diguem. Llavors, et dona igual, les posicions donen igual, i l'important és sumar l'equip i esforçar-se per ajudar que l'equip sigui competitiu. A la vegada 18, dues últimes preguntes. Pregunta, més que pregunta, diu que què em penses de preguntar als jugadors quan, com estan i com prefereixen jugar, més a l'atac, més defensius i atacs lents, en el sentit que ells a vegades saben millor que ningú les sensacions que tenen dins la pista, no? Si ets partidari. Sou partidari de parlar amb els jugadors i de saber el que pensen. I també de transmetre als jugadors el que penso com a entrenador per al final consensuar què és el millor per l'equip, i evidentment l'opinió dels jugadors és molt important i molt valuosa, però el que no pot ser és solament, o sigui, només esperar que el jugador li digui a l'entrenador com es té que jugar. No, això no, es pot parlar i és fantàstic tindre aquesta comunicació, però al final la darrera decisió té que ser de l'entrenador, i està genial comunicar-se amb els jugadors i conèixer la seva opinió i consensuar les decisions. El Subosc, abans de fer un canvi per modificar dinàmica, demanes un temps mort o és independent? Bueno, això també és un altre tema, que també, com el ser un clínic de butxaca, que m'agrada molt
estil, diguem, no? De ser directes i de parlar d'un tema, el temps mort és una altra història, diguem, no? Hi ha moltes vegades temps morts estan molt limitats, a la FEB tens un per quart i dos a l'últim quart, a Europa és una mica diferent i és molt millor, no? Perquè són dos per la primera, per la segona, amb algun matís que ara no explicaré. Llavors, amb una paraula, els canvis pots fer el que vulguis durant tot el partit. Temps mort no pots demanar el que vulguis. I moltes vegades és bo, quan la dinàmica no és bona, fer canvis i no gastar el temps mort que potser el necessitaràs dos minuts després, diguem, no? Llavors, bueno, en tot cas, dic el mateix. No és, o sigui, el partit té que ser la resposta que donem sempre, des del primer dia, diguem, no? Una cosa que fem de sobte diferent i avui no he fet mai, avui volem canviar la dinàmica de l'equip fent dos canvis, no? Això es té que anar fent i que per l'equip sigui algo natural, el que es faci, no? Però, repeteixo, canvis es poden fer els que vulguin i tens mort, estem limitats pel reglament. I ja, per tancar aquest crèdit de butxaca, volem que sigui, demanem disculpes a tota la gent que està enviant moltíssimes preguntes, però volem que sigui dinàmic i que sigui poc més de mitja hora. L'Antoni Arànaga diu, en categories inferiors, que el Pedro també ha entrenat que en categories inferiors, és millor tenir plantilles àmplies perquè és més decisiu la intensitat dels jugadors degut al nivell tècnic més baix en aquestes categories? Ho diu Antoni Manyanet, Sant Andreu. Sí, bueno, també té clar, no hi ha una resposta de blanc i negre i té molts matisos, diguem, no? Jo crec que està molt bé amb categories inferiors que ja els jugadors s'acostumin a jugar amb la intensitat amb la que juga el bàsquet i no acostumar-se a jugar doncs, 35-36 minuts perquè això, per molt que siguin joves, acabaran dosificant-se i no és com els tenim que educar, però també entenc que perquè el jugador millori té que tindrà minuts, diguem, no? Llavors, doncs depèn, no hi ha una resposta. Jo, personalment, crec que hem d'acostumar els jugadors a que juguin pocs minuts i d'una manera molt intensa. I això, si tens una plantilla curta, és molt difícil de fer-ho. Des d'aquí, des del Comitè Tècnic de la Federació Catalana, demanem disculpes a tota la gent. Això sí, els hi agraïm que ens seguiu donant confiança. Pedro, a tu t'ho agraïm moltíssim que hagis estat aquí amb nosaltres durant aquesta mesa de mitja hora. I si et sembla, acabem amb aquesta última pregunta que et deien. Creus que acabareu jugant aquest any? M'agradaria i jo estic preparat i jo el que els dic als jugadors és que estiguin pensant que jugarem, perquè això és el que depèn de nosaltres. Però, evidentment, ara mateix les preocupacions que tenim com a membres de la societat, tornar a jugar a bàsquet no és de les més importants que tenim. Doncs nosaltres, com a membres de la societat, també intentarem seguir donant bàsquet cada dimarts i cada dijous. Pedro, moltíssimes gràcies i gràcies a tothom. Dimarts vinent tornem. Demà farem públic els dos ponents que tindrem la setmana vinent. Pedro, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins aviat.